A lo más pequeño, el cinto. El pati central de l'Hospital General de València s'ha convertit avui en una aula de Tai Chi. El Club de la Mama del centre, un col·lectiu de dones que han patit càncer o estan en tractament, ha posat en marxa aquesta activitat per ajudar els pacients i familiars a superar la malaltia. Després dels tractaments que passen de quimio i tal, habitualment els membres inferiors, les cames, es ressenten molt. Llavors el Tai Chi sobretot el que afavoreix és recuperar molt tota la potència muscular de les cames. A més, esta disciplina, que millora l'equilibri, també els ajuda a reduir la tensió, a millorar la pressió arterial i a relacionar-se amb persones que han passat per situacions semblants. Yo va a hacer 2 años que estoy operada de cáncer de mama y entonces a mí me aporta el tener una amistad nueva, el venir aquí pasármelo bien. Estar en ambiente con otras señoras y a mí me va muy bien porque me relaja mucho. Esto lo que permite es relajarse, también juntarnos todas y divertirte y tener un poquito más de coordinación. El curs durarà tot l'any i es farà dimarts i dijous d'11 a 12 del matí.